On actualment hi ha edificis, fa uns anys només s'hi trobaven conreus de vinya. Arreu de Catalunya, l'agricultura era el principal motor econòmic al segle XVIII i Sant Cugat va adquirir un elevat grau d'especialització en l'agricultura vinícola. Durant molts anys, moltes de les masies de la ciutat van cultivar vinyes, però arran de l'arribada de la fil·loxera a Catalunya l'any 1879, que va provocar un greu problema per al sector vinícola, es va deixar de banda aquesta pràctica per donar pas a altres tipus de negocis. Sant Cugat va començar llavors el seu canvi de poble rural agrícola a la ciutat cosmopolita que és ara. Però actualment també podem trobar el reducte d'aquesta cultura rural en alguns racons de la ciutat. Des de l'antiga finca vinícola de Can Montmany, el membre dels joves agroecològics L'Ortiga, Kevin Fisher, explica com ha canviat aquesta casa històrica des de la seva època daurada fins l'actualitat. Ara estem a la finca de Can Montmany, que és una finca vinícola per excel·lència, o sigui que aquí s'havia produït moltíssim vi, inclús el vi de Can Montmany era reconegut dintre de les vinyes de Sant Cugat, que n'hi havia molt, però no tot era molt bo, doncs el de Can Montmany havia guanyat algun premi, tenia una botiga a Barcelona on venia el seu propi producte i era una finca que produïa amb bastanta qualitat. Llavors, des de la fil·loxera principis de segle es va deixar de cultivar vinya, com a tot arreu, i ens queden alguns testimonis d'una mica vinyes residuals d'una finca que tenia hectàrees i hectàrees de vinya. Llavors nosaltres, com que estem fent un projecte d'agricultura ecològica integrada una mica en l'entorn on està, hem mirat de mantenir les quatre coses testimonials aquestes. Tenim una vinya petitona que intentem mantenir-la des de fa un parell d'anys i que ens dona per fer una producció molt limitada, simplement per entendre com funciona la vinya Collserola, en aquest cas d'aquí. És una vinya que està molt mal ubicada i en un estat de conservació una mica precari, de merlot, que té uns 200 ceps i que enguany no hem pogut fer barema perquè l'ha fet el senglar, que és un altre dels limitants de fer vi aquí a Collserola. Actualment a Sant Cugat no hi ha molts terrenys que siguin aptes per a la producció de vi a partir de l'agricultura vinícola. A més, es necessita fer una inversió econòmica per la cura de les plantes i per tot el processament posterior del producte. La finca de Can Montmany segueix operativa i compta amb la seva pròpia producció i difusió de vi, tot i no ser la seva activitat principal. La petita producció que hi ha aquí, doncs l'embotellem aquí mateix, fem la vinificació aquí en el magatzem, i fem un vi molt jove, sense criança, que el fem com a donació o com a petita col·laboració simbòlica amb la gent que ens consumeix verdures, que és el que nosaltres fem més habitualment. El procés de transformació que es porta a terme a la finca per al processament del vi és complex i precisa d'una maquinària i un control adequats per tal que el producte final sigui el desitjat. El procés de fer vi és una cosa que pot ser sumament complexa, depèn de quantes variables hi vulguem ficar, si volem barrejar varietats, si volem fer criança, si volem el resultat que es volia aconseguir, però a partir de la matèria prima que tenim aquí, que és una sola varietat poc madurada i que no té molt potencial de fer-hi moltes coses, que és aquesta varietat d'aquí de Merlot, fem una cosa molt simple. Simplement passem el raïm per la desrapadora, que és una màquina que separa el que és el gra de la llenya, i fa una primera triturada d'aquest gra, per tant treu un primer most, un primer suc, que llavors premsem i obtenim un most que posem a fermentar. La primera fase de la fermentació la fem aeròbica, en contacte amb l'oxigen, buscant que el vi bulli i amb ferments naturals llevats de l'entorn i del propi raïm comenci a madurar. I llavors, quan ha passat aquesta primera fase, que dura, depèn de l'any, però pot durar entre 4 dies, 5, una setmana, el tapem perquè hi hagi una segona fermentació anaeròbica. I per últim es fa una part de la fermentació en ampolla. Quan embotellem, aquell vi continua viu i segueix
segueix madurant. I el resultat és aquest vi molt jove, molt claret, perquè no aconseguim gaire grau per la ubicació de l'orientació de la vinya, que no té prou sol, per tant fa poc sucre i llavors aconseguim un vi com molt claret. Normalment la varietat Merlot és molt espessa i molt forta, molt contundent, i aquesta d'aquí doncs, no li traiem tot el suc que li podríem treure. Però estem contents i la gent que el prova no és un vi de primera, però se'l disfruta igual. Als voltants de l'any 1850, l'activitat vinícola era l'única que no era deficitària en el municipi de Sant Cugat. Actualment queda poc del que van ser aquells orígens agrícoles, però encara ara hi ha llocs com la finca de Can Montmany on el record segueix formant part de l'actualitat.